El pròxim diumenge 7 de maig se celebrarà l'onzena edició de la Cursa de les Dones de Reus, una iniciativa que s'ha convertit en l'activitat esportiva i solidària més important a la ciutat. I com a principal novetat, enguany amplia el seu recorregut fins als 5 quilòmetres. Com en els darrers anys, sortirà i arribarà a la plaça de la Llibertat i l'ampliació del circuit serà al voltant de la zona de la Fira. Les inscripcions ja estan obertes i el preu és de 12 euros per inscrit fins a arribar als 2.000 participants. La recaptació de la cursa anirà íntegrament destinada a la Lliga contra el Càncer de les comarques de Tarragona i Terres de l'Ebre. Per aquesta onzena edició ens marquem l'objectiu de seguir fent una gran cursa i també el seu objectiu solidari, assolint una bona xifra de recaptació per la Lliga contra el Càncer de les comarques de Tarragona i de les Terres de l'Ebre. La sortida i arribada serà com els darrers anys, des de la plaça de la Llibertat, amb un recorregut que s'amplia enguany als 5 quilòmetres. Per tant, passem dels 4,4 quilòmetres als 5.